Ei, Pep! Hola, Pep Anton. Què estàs fent aquí? Estic meditant. Meditant. I nosaltres com tenim l'experiment, Pep? Molt bé, avui farem un experiment de quimioluminescència. Molt interessant. Doncs mira, aquest circuit ens anirà bé per explicar aquest fenomen. Sí? Sí. Mira, imagina't que això d'aquí és un àtom, tenim el nucli i tenim un electró que està donant voltes al seu voltant. Normalment aquest electró es mourà en la zona on estigui més estable. Sí. Però si rep una energia externa, Sí. com pot ser electricitat o bé en el teu cas una energia d'origen químic, aquest electró es pot moure amb un orbital que sigui menys estable. Sí. Aleshores aquest electró pot tornar en l'orbital d'origen, com ara, i quan ho fa pot emetre una radiació que si és a la zona del visible farà llum. Anem a veure com has preparat aquest experiment, Pep? Fem l'experiment, vinga. Som-hi. Som-hi. Mira, Pep, aquest és l'experiment que hem preparat. Molt bé. Aquí tenim 3 reactius Sí? que afegirem en aquests Erlenmeyers i després, a l'addicionar-hi aquest altre reactiu incolor, que és un oxidant, aquest oxidant donarà l'energia química a cadascun d'aquests reactius per excitar els electrons, els quals després decauran, com bé has explicat tu, i emetran una radiació que podrem veure nosaltres de diferent color perquè serà de diferent longitud d'ona. Molt bé. Home, doncs tinc ganes de veure-ho, Pep? El fem? Fem-lo. Vinga. Primer de tot, doncs, tal com hem dit, afegirem cadascun d'aquests reactius en el seu Erlenmeyer. Ara mateix no emeten pas llum, No, la veritat. però només caldrà afegir-hi aquest oxidant. Molt bé. Apaguem les llums, Pep? Apaguem els llums primer. Va. No. Mira com emet llum de color groc en aquest cas. Uau, es veu molt bé, eh? Oh, mira. Aquest emet amb una longitud d'ona de color blau. I aquest últim, Aquest és més taronjós. aquest taronjós. Caram, com brilla, Pep. Déu-n'hi-do, És un experiment molt bonic, aquest, És molt xulo, la quimioluminescència. Un efecte que veiem a la natura, també, Sí? en les cuques de llum. Molt bé. Com ho fan les coques de llum per fer Les llum? cuques de llum ho fan per fricció. Allò ja no és quimioluminescència, sinó que és triboluminescència. Que bé. Però bé, l'efecte és el mateix. Molt bonic. Espero que us hagi agradat a tots. Fins la propera. Fins la propera.